Aquest curs hem volgut començar-lo amb el projecte impulsat per l'arquitecte Joan Juncosa per valorar la bellesa de l'espai públic. L'artista pinta rajoles modernistes, de tela, i les deixa a diferents llocs de Barcelona, convidant els ciutadans a desenganxar-les i transportar-les als seus racons preferits del món. La nostra escola vol portar a Montcada la màgia de les rajoles pintades amb el nostre projecte Essència FEDAC. A partir de l'1 d'octubre i durant 3 setmanes es penjaran les nostres rajoles als llocs emblemàtics del nostre municipi. Els dilluns, dimecres i divendres es penjaran els nostres mosaics que contenen 4 rajoles a l'espai públic. Un cop trobem el mosaic, agafem una sola rajola i la pengem al nostre lloc preferit. Tot seguit li fem una foto i la pengem a Instagram o l'enviem a l'email porteria.moncada@fedac.cat. Ens fa molta il·lusió que pugueu participar en aquest projecte que hem preparat amb la nostra essència, l'essència de FEDAC Montcada. A què espereu? Som-hi! En el projecte de Juncosa vam aprendre a treballar en equip i va ser molt divertit pintar junts. Per mi va ser molt important perquè vam crear unes rajoles i després les vam compartir amb les persones de Montcada i Reixac. Quan vaig trobar la rajola em vaig sentir molt contenta perquè vaig sortir al col·le i al moment més inesperat vaig trobar 4 rajoles i jo no trobava ninguna i estàvem tots, aquesta és meva, aquesta és de l'altra. Al final va ser molt divertit. Va pintar molts colors. Al concloure, creiem que el que vam fer des de l'Escola FEDAC Montcada va ser crear una activitat memorable i molt recomanable a causa de la implicació i l'impacte que aquesta activitat va tenir a l'escola i a l'entorn. Vam aconseguir transmetre des de l'escola valors com aprendre a contemplar o fins i tot admirar la història que hi ha darrere de les coses velles o més antigues. Crec que vam evidenciar que l'art és un mitjà de comunicació universal que uneix a totes les persones.